com podem fer que l'esport sigui la millor inversió pels nostres fills per tota la seva vida. El psicòleg esportiu el que farem serà generar aquests valors en l'esport, millorar el rendiment de l'esportista, donar-li aquestes eines de quan vingui una situació difícil pugui afrontar-les en condicions, vetllar pel benestar psicoemocional de l'esportista en tot moment, situació d'entrenament, amb els companys, amb els pares, amb els sponsors, amb la premsa, amb el rendiment, a partir de, ja sigui esport formatiu com sigui esport d'elit, haurem de vetllar per aquest benestar. Penseu que als Estats Units, la NFL, la NHL, la NBA, la figura del psicòleg esportiu és obligatòria. Amb un equip té que demostrar que en el seu estat tècnic hi ha un psicòleg que vetlli per aquesta salut mental. I, finalment, també intentarem que l'esport sigui l'excusa perfecta per treballar un estil de vida saludable. Com ho farem? Doncs, per mi, tothom s'ha d'involucrar. No podem deixar que aquesta feina sigui exclusiva del psicòleg, que se'n vagi a una oficina, els hi faci una xerrada i creure que d'allà sortirà. No, té que ser el dia a dia. I qui està dia a dia allà? Pares, mares, les famílies i els entrenadors. Per tant, qualsevol intervenció, a part de la consulta privada per treballar coses particulars, aquests seguiments més individualitzats, però sí que l'enfocament hauria de ser global, amb un percentatge semblant a treballar amb el jugador un 50-60%, però tenir un incís amb els entrenadors important, d'explicar-los què poden fer, d'estar allà a la pista quan els estan entrenant per donar-los consells i també amb les famílies tenir les seves reunions, els consells, perquè realment facin el rol difícil de familiar el millor possible.